Aeroplà. Àngel de ferro, vine a mi, fes-me ocell. Seré la dona dels enllaç, oberta a l'èxtasi del cel fecundat amb la morfina del meu cor. El meu cor incendiat, el meu cor de l'ofrena, el meu cor que passeja, el meu cor abocat a totes les finestres. Ciutat podrida, ens portes la nit i la por. Arbre corcat, del meu desig i del meu jo. Berta Epstein, 1920.